La ruta dels carters reials i patges procedents de l'Orient per la comarca del Pla de l'Estany va incloure aquest cap de setmana passat una visita a Porqueres. Els ajudants de Ses Majestats, els Tres Reis d'Orient, van fer, de fet, un recorregut amb 5 parades per tal de poder arribar als diferents nuclis que conformen el municipi. Jo penso que la gent agraeix moltíssim doncs, que es desplacin aquests carters, vull dir que no estiguin sempre a davant de l'entorn o a davant del frigolet, sinó que passin a diferents pobles del nostre municipi que, com tots sabeu, és un municipi doncs, que té molts pobles i doncs, intentem anar, doncs, 7 pobles, intentem anar almenys 4 o 5. En aquesta ocasió, els carters reials van arribar a Porqueres acompanyats del patge dels xumets, que es va encarregar de recollir tots aquells xumets que els nens i nenes que s'han fet grans els van voler lliure. La primera parada de l'itinerari va ser la plaça del Centre Cívic, on la comitiva reial va arribar cap a les 10 del matí. A continuació es van desplaçar fins a l'era de davant de l'església de Miànigues i van acabar la sessió matinal a les 12 a l'escola El Frigolet. Després d'un descans per dinar i per agafar forces, els carters reials i el patge dels xumets van rebre els nens i nenes i les famílies al parc infantil de l'urbanització de Caselles de Vall per acabar amb una última parada a les 5 de la tarda a la plaça Major. L'activitat es va dur a terme amb totes les mesures possibles per garantir la seguretat, evitant el contacte directe entre mainada i patges, però sense perdre la màgia i l'essència de l'acte. Ho fem així amb mesures, no? Amb mascareta, i aquesta vegada no es poden assentar sobre la falda del carter, però sí que hi hem posat un petit escaló davant i es poden fer la foto i poden entregar la carta, bueno, llegir-la. Els nens la llegeixen i l'expliquen i llavors la posen a dins la bústia. D'aquesta manera, els nens i nenes que encara no ho havien fet van poder llegir i lliurar als patges les cartes perquè els reis facin realitat els seus desitjos la nit del 5 al 6 de gener.